Mal m'està dir-ho, però crec que estem cara a una de les revistes socioeconòmiques més importants del país, per dir-ho moderadament, i concurrent amb altres revistes, per exemple, procedents de Madrid, com Papeles. Jo crec, en síntesi, que el Departament d'Innovació, Universitats i Empreses està clar que, a banda de la seva acció, està contribuint amb aquesta revista al pensament. Un dels efectes col·laterals, vostès coincidiran amb mi, suposo, però gens menys preable de l'actual període de crisi econòmica, ha estat la demanda social de repensar tota una sèrie d'aspectes fonamentals de la nostra economia. Uns aspectes que, després d'aquest llarg període de prosperitat, de tots aquests anys de creixement generalitzat i sostingut, en molts casos havíem pensat que, o havíem començat a pensar que potser eren veritats absolutes, que eren principis inamovibles. Des d'aquesta publicació ja fa més d'un any, com deia abans el conseller, que intentem aportar a la reflexió col·lectiva elements per bastir els nous paradigmes que han de configurar l'economia del nostre país en aquests inicis del segle XXI. Per això hem plantejat el monogràfic que centra l'atenció d'aquest número de la revista al voltant d'una pregunta. Ens trobem davant d'un simple canvi de cicle en el devenir de l'economia mundial o som al davant d'alguna cosa més profunda, alguna cosa que anuncia un canvi de model, de creixement? O potser, com ens deia ara un destacat membre del nostre Consell Editorial, ens trobem davant de les dues coses, canvi de cicle i al mateix temps canvi de model. Que el moment en el que ens trobem és un moment de creixent consolidació dels signes positius. Continua sent un entorn d'enorme incertesa i, per tant, a la tardor ens espera vés a saber què. Però fins ara anem recuperant indicadors positius de millora de confiança dels agents econòmics, els principals països occidentals, d'estabilització dels mercats financers, la gran majoria d'ells, i de signes ja clarament més positius a alguns països emergents. Que la sortida d'aquesta recessió global que tenim serà inevitablement molt lenta. Si els mercats consideren que algun dels principals blocs del món vol pagar el deute amb inflació, la seva reacció naturalment serà demanar una retribució més alta per a aquest deute, és a dir, uns tipus d'interès a llarg termini més alts, un augment, per tant, de les expectatives d'inflació, davant de la qual els bancs centrals de la zona afectada el que faran serà pujar els tipus d'interès i correríem, per tant, el risc d'entrar en el que a vegades anomenem, en el símil aquest alfabètic, una W de la possible sortida de la crisi. Els volia parlar de 3 idees. No crec que canviï el sistema. La segona tema era la responsabilitat social. Ara és quan es pot veure qui té realment una responsabilitat social o no. I el tercer és simplement recordar que ara estem en una etapa de muntanya, que alguns ho aprofitaran per sortir més reforçats. I en moments de tant desànim, doncs, convé recordar que, per exemple, en l'any 29 o en l'any 30 van néixer moltíssimes empreses. Els diré només 2, però són empreses avui en dia molt conegudes que van néixer l'any 29. Una és Ferrari, l'altra és Hewlett Packard. És a dir, inclús en moments de crisi molt més fortes que la nostra, com és l'any 29, moltes empreses van néixer i es van desenvolupar. I per acabar, sols dir que amb la crisi actual, sobretot, crec que és una crisi molt de confiança. Jo crec que és molt preocupant el capitalisme d'estat. És a dir, hi ha un sector importantíssim pel món, que és el món de l'energia, que està en mans dels governs. Avui realment són els bancs nacionals els que poden donar crèdit i condicionen en gran manera el crèdit que es pot donar. Esclar, aquesta concentració de poder polític en el món econòmic té problemes perquè l'economia s'ha de moure pels principis de l'economia i no s'ha de moure pels principis polítics. I, per tant, això obre qüestions a quina pot ser l'evolució, en aquest sentit, del món econòmic. Jo crec que el problema del món actual ha sigut realment un problema de regulació, però no ha sigut realment el problema del sistema. Si bé és cert, com deien l'Amat, que per desgràcia encara queda molt terreny per depredar,
per depredar, fent-ho malament. Penso que els que sí que hem viscut i vivim en economies madures, almenys tenim l'obligació que a casa nostra no repetir els errors. Lamentablement, alguns de casa nostra aniran a repetir errors en altres llocs. Si més no, per mi crec que és bo dir a la gent on som i què cal canviar. Canviar actituds, recuperar valors, s'haurà de pencar molt, treballar molt. La gent i els països. Davant de la crisi, evidentment, els governs tenim pressions per salvar-ho tot. I salvar-ho tot no podem. Si no aprofitem aquesta crisi per anar a un model cooperatiu, haurem perdut una ocasió d'or. Es tracta de repensar-se. Les empreses tenen la capacitat i el de menys que importa és quin producte fan. Poden canviar de producte, perquè la seva força està en la seva capacitat, no en el producte que fan. No? Són oportunitats, segurament me'n deixo, que la crisi ens pot posar a sobre i lo toma o lo deja. No? Diguem-ne, ara ens ho ha portat a sobre, en unes circumstàncies normals no ho haguéssim fet, com que són anormals, tenim l'excusa per fer els canvis, si no, no ho farem.